Juliana, bon dia. Bon dia. Com estàs? Com estàs? Mira. A l'hora. Jo bé. Com portes el confinament? Doncs tranquil·lament, anar fent, sense presses, i penso que seran uns bons dies aquests, entre altres coses, perquè la gent pugui mirar el diccionari. Adolescent, adult, saps què és? Això. Sí, home, clar que sé què és. Tens raó que és una bona època, per mirar-lo, i així potser ens posem una mica més tots chill i tenim coses a fer i distraiem una mica el cervell. Chill? Has dit chill? Què vol dir chill, Juliana? Roger, és que a més ja t'ho vaig explicar què significa chill. Chill significa estar tranquil, no patir de més tranquil·litat, és estar tranquil. Vale, es podria dir estem aquí de chill a casa esperant que passi tot, no? Home, sí. Ara, justament, estem bastant del chill a casa, així. Del chill. Tot i que la situació no sigui molt chill en general. Mundialment no estem gaire chill, però nosaltres, com a individus a casa, sí. Exacte. Sí. A veure, us proposem que els que vulgueu, feu clic aquí sota, hi ha llistes de reproduccions, hi ha botonets per reproduir, una sèrie de vídeos que hem gravat amb la Juliana. Abans de que tot això passés. Abans de tot això, i els que podreu entendre alguns dels conceptes que diuen els joves, com la Juliana. Crash, cringe... crash... Milf. Què me'n dius? Uf, milf. Ai, per favor. Res, que us passarà el confinament una mica més ràpid. Bueno, no, us passarà igual de ràpid, però us distraureu veient aquesta sèrie de vídeos que hem preparat amb la Juliana. El diccionari... I aprendreu, que és el més important. Exacte, apreneu molt, llegiu, informeu-vos, que sortirem d'aquí tots plegats i serem millors persones i més... Amb el cervell gordo, gordo, gordo. Juliana, un petó.